Els investigadors, per la feina que fem, necessitem treballar amb una gran quantitat de documents, articles científics, fins i tot articles en diari, tesis doctorals, etc. Per tant, necessitem una eina, que anomenem gestor de referències, per poder tenir organitzada tota aquesta informació, tenir-la organitzada tant per àmbits temàtics, per autors o per el que creiem més convenient. I sobretot, un cop tenim tot això organitzat i creada la nostra pròpia base de dades, necessitem poder accedir d'una forma ràpida i eficaç a tota aquesta informació per poder-hi treballar. Això és el que ens permet fer un gestor de referències com, per exemple, Mendeley. És molt fàcil utilitzar Mendeley. És fàcil perquè, per exemple, ens permet introduir les dades d'una manera molt ràpida i senzilla. Per exemple, arrossegant l'article en format PDF a dins del programa o donant la referència del seu número d'identificació electrònic, el DOI, o, per exemple, fent una cerca introduint només el títol de l'article o important directament les dades des d'internet. Tenim múltiples formes per entrar a les dades i, en últim terme, si és un document molt antic o que no es pot trobar per internet, també ho podem fer de forma manual, però en la majoria de casos el propi programa et llegeix les dades de forma automàtica i t'introdueix les dades de la teva referència d'una forma, la major part de vegades, correcta. Per altra banda, a més, et permet organitzar d'una forma molt eficaç tota la teva informació, creant carpetes, subcarpetes, i tu pots introduir els teus articles en totes les carpetes que vulguis al mateix temps. I, finalment, l'altra part que per a mi és molt útil és el fet de poder treballar en grup. És a dir, les dades d'un article les puc compartir amb investigadors d'altres universitats, d'altres països, i tots podem tenir accés a una base de dades compartida a través de Mendeley. Abans de conèixer l'existència de Mendeley, ja feia servir altres gestors de referències. Estaven bé, però tots ells tenien sempre algun problema. Alguns no eren massa fàcils, no eren massa intuïtius en el seu ús, altres et permetien emmagatzemar les dades al teu ordinador però no tenir-les sincronitzades a internet, o altres al revés, tenies les dades a internet i si tenies un ordinador sense connexió no podies accedir a les teves dades. Mendeley em va permetre poder tenir totes les parts bones dels altres gestors obviant els seus defectes. És a dir, tinc les meves dades al mateix temps en el meu ordinador, però també les tinc en el núvol. I, a més, l'altra cosa que voldria destacar és la seva facilitat per importar les dades d'altres gestors de referències. No vaig tenir cap mena de problema per poder passar la meva base de dades que ja tenia creada a Mendeley, i fins i tot, com a anècdota, voldria dir que jo tenia una base de dades d'un director de tesi meu amb més de 10.000 entrades que no havia pogut treballar en cap gestor de referències, i amb Mendeley vaig aconseguir importar-la sense cap tipus de problema i actualment hi puc treballar accedint a totes aquestes dades. La principal avantatge de Mendeley és la seva facilitat d'ús. És molt intuïtiu, és ràpid, és senzill. Per altra banda, ens ajuda a millorar el nostre treball, a treballar d'una forma més eficaç com a investigadors. L'única desavantatge o cosa a millorar que hi trobo de moment és el fet que haurien de desenvolupar una bona aplicació per treballar amb dispositius Android. De moment hi ha alguna aplicació desenvolupada per particulars però que no acaba de funcionar bé, tot i que és un debat obert dins de Mendeley i segurament tard o d'hora sortirà aquesta aplicació, la qual, per exemple, a mi particularment em seria molt útil. Doncs sobretot a partir de la creació de grups. Els grups els utilitzo en dos àmbits diferents. En primer lloc, per tenir relació amb investigadors d'altres institucions o sobretot d'altres països, amb els quals podem compartir articles, per exemple, en format PDF, i si un de nosaltres agrega un comentari o remarca alguna cosa de l'article, automàticament s'actualitza i es fa visible per a tot el grup.
Per l'altra banda, com a professor o com a docent, també l'utilitzo a l'hora de dirigir projectes de recerca d'alumnes o de dirigir tesis doctorals, amb la qual puc crear un grup per compartir dades amb els meus estudiants, els quals tenen accés a aquells articles que jo els hi pugui passar i al mateix temps ells també poden introduir dades dins d'aquest grup. Doncs t'ajuda i molt. D'entrada, mentre vas redactant el teu text científic, et permet citar els articles conforme vas escrivint. I un cop has acabat el teu text, et permet introduir la bibliografia de forma automàtica. A més, tu pots donar l'estil que vulguis a la teva bibliografia, buscant aquell estil que sigui igual que la revista on vols publicar o, si més no, el més semblant possible al format d'aquella revista. Mira, jo vaig descobrir Mendeley gairebé per casualitat, fent una cerca per internet, una cerca científica, i de seguida em vaig adonar del seu potencial com a eina de treball per als investigadors. Per això, quan vaig saber que la UPC s'interessava per aquesta eina, m'hi vaig voler involucrar de forma activa, perquè realment penso que pot ser una eina que millorarà la feina que fem tots els investigadors que estem en aquesta universitat.